El repte en què ens enfrontem ara és el feixisme, és el creixement del feixisme, sense cap mena de dubte. A nivell de drets lingüístics, a nivell de llibertat d'expressió, a nivell de drets humans en general. Combinarem les formes de censura tradicionals, que prohibeixen un llibre, que empresonen un escriptor, que són les que ja coneixem, amb les noves formes de censura silenciosa, que són tant o més perilloses que la censura òbvia o la censura evident.